Amics i amigues de Barça TV, imatges en directe del pavelló de bàsquet de la ciutat esportiva Joan Gamper, on és a punt de començar el partit de la 18a jornada de la Lliga d'Eco Leport entre el Futbol Club Barcelona l'ACB i el Penyes Huesca, un partit important per al conjunt que entrena Alfred Julba, que intentarà trencar una mala ratxa les darreres jornades, només una victòria en els últims 8 partits pel conjunt blaugrana davant l'equip més en forma de la competició, com és aquest Penyes Huesca, que entrena el català i extècnic de les categories inferiors del Barça, Joaquim Costa. Recordem que el Barça, l'ACB, no guanya aquí a casa des del 22 de novembre, quan es va imposar el Planasa Navarra. Per tant, molt important que avui sigui capaç de guanyar un Barça, l'ACB, que ha anat perdent posicions a la classificació. Ara mateix és 12è amb un balanç de 8 victòries i 9 derrotes, mentre que el Penyes Huesca ara mateix és 6è amb un balanç de 10 victòries i 7 derrotes. Com diem, és l'equip més en forma de la competició, perquè és el conjunt que acumula ara mateix més victòries consecutives. N'ha acumulat ja un total de 6. De moment, la primera pilota és pel Barça B. El llançament de Barton l'ha fallat, però el rebot ha estat per Pap Abdullahi en Valle. Repassem ràpidament el 5 inicial del Barça a la CB, amb Jaka Lakovic, Marc García, Lubos Barton, Nedim Njedovic començant avui a la posició de 4, convertint-la en Lubos Barton, i en posició de 5 és Pap Abdullahi en Valle. A veure aquest primer atac ara a càrrec del Penyes Huesca. Hi ha falta personal de Marc García, que en les últimes jornades, tot i les derrotes de l'equip blaugrana, ha seguit mantenint un gran nivell anotador. El jugador de Manresa té una mitjana de 23 punts als últims 4 partits que ha disputat l'equip d'Alfred Julba. Té la pilota ara també un dels bases més en forma del campionat, com és Lluís Costa, jugant enrere, amenaça amb el llançament Daniel Bordignon. El jugador brasiler lluita el rebot Pap Abdullahi en Valle, i al final qui se la queda és Jaka Lakovic, deixant cap a Lubos Barton. Lubos Barton jugant per fora, Jaka Lakovic ja demanda Lluís Costa. Aguantant la pilota Lakovic, amenaçava amb el triple de jugar cap a Dedovic. Dedovic que vol superar a Joan Pardina. Dedovic falla. No, finalment és Barton qui ocupa la posició de 4. I Dedovic que ocupa la posició de 3. El Penyes Huesca, que per cert ha sortit, com veiem, amb Lluís Costa com a base, amb Davis com a escorta, amb Pardina com a alè, parella interior per Bordignon i Goran Huskic. Compte, perquè l'ex jugador del Guipúzcoa Bàsquet és el màxim anotador del Penyes Huesca. El triple és de Bordignon i triple. Triple d'un jugador amb bona mà, com és Daniel Bordignon, una mitjana de més de 9 punts per partit. Daniel Bordignon, que ha clavat el triple per al conjunt que entrena Quim Costa. Els àrbitres del partit, els senyors Juan Manuel Uruñuela i Jordi Domingo Vilalta. En Valle, que força la falta personal de Goran Huskic. Aquí tenim el jugador serbi, que després de dues temporades, on també és veritat que no va comptar massa a les files del Guipúzcoa Bàsquet, aquest any està fent bons números a l'Leport. En directe, com sempre, seguint les evolucions del Barça, l'ACB. Ara ha fallat aquest llançament Marc García. El rebot se l'ha quedat Goran Huskic. Ja deixa cap a Joan Pardina. Joan Pardina, que vol superar Nedim Dedovic. Controla Huskic, el llançament de 3 de Huskic i triple. És un pivot amb bona mà, Goran Huskic. Doncs haurà de vigilar el Barça l'ACB també amb l'encert del rival en els triples, perquè fa dues setmanes, en el partit contra el Burgos, també l'encert del conjunt castellà-llaonès des de més enllà del 6-75 va esdevenir clau per la victòria visitant. El llançament és de Dedovic. No, a veure aquest rebot, el toca en Valle, se'l queda bé Barton. Barton, que busca el triple, tampoc. Rebot per Dedovic. De moment no està encertat en el llançament exterior el Barça l'ACB, però sí que ho està en el rebot ofensiu. Té la pilota Lakovic, Lakovic per Barton. Barton, que vol superar Costa. Barton, ara sí, bon moviment de Barton, que acaba anotant la cistella. Bona acció al pal baix. Arriba la cistella de Lubos Barton, 4-6. Com diem, partit clau pel Barça l'ACB per trencar aquesta dinàmica d'aquestes últimes 8 jornades. Com hem dit, només ha estat capaç de guanyar un partit. Falla el llançament al barceloní Joan Pardina, un jugador en passat al Barça, com Lluís Costa. Barton, Barton se la juga de 3 i ara sí! 3-3-3-3-3-3-3, triple de Lubos Barton, triple del xec per posar el Barça l'ACB novament al davant el marcador. 7-6 és el resultat. Chris Davis jugant cap a Lluís Costa. Lluís Costa, que deixa ja cap a Pardina. Pardina amb Costa, obrint cap a Davis. Davis, que fa la passada interior per al llançament i la cistella de Daniel Bordignon. Cinquè punt de moment. Tots els punts del Penyes Huesca han arribat en accions des de
Anava a dir des de la pintura, però no, perquè hi ha hagut dos triples, però sí que en accions dels seus homes grans. Lakovic vol aprofitar el bloqueig directe d'Embaye. Rep Dedovic. Dedovic cap a Embaye. Embaye davant de Huskic. Abans ja li ha tret una falta. Embaye, el moviment, falla, el llançament, el toca Dedovic al final. Se la queda Davis. Davis deixant cap a Lluís Costa. Lluís Costa que vol trencar el rival. El llançament de Lluís Costa a 3, falla. El rebot és per Barton. I Barton que ja puja la pilota. Continua Barton deixant cap a Jaka Lakovic. Lakovic vol aprofitar el bloqueig d'Embaye. Continua Lakovic, Lakovic cap a Embaye. Hi ha falta personal. No, hi ha passes. Assenyalen els àrbitres passes de Pap Abdullahi Embaye en aquesta acció. Bé, doncs de moment inici igualat de partit. Buscant molts llançaments exteriors al Penyes Huesca. Aquí veiem com torna a generar ja la jugada d'atac Lluís Costa. Com diem, amb un bon moment de forma. Base que ha tornat a Òscar després d'una etapa al Burgos. El llançament ara que no hi va. El rebot el lluitava a Bordignon, però és servei de fons per al Futbol Club Barcelona, l'ACB. La pilota ara és per Marc García, però la falta personal l'ha comès Joan Pardina. Un equip molt nou, aquest Penyes Huesca, respecte al de l'any passat. Només continua un jugador respecte al Penyes Huesca, que l'any passat va acabar a la 12a plaça. Però és un equip que ha anat clarament a l'alça. La primera volta el Barça a l'ACB va guanyar per 79 a 86 a Òscar, amb un gran partit d'Emir Suleimanovic. Però el cert és que el Penyes Huesca, com diem ara mateix, amb 6 victòries consecutives, és un equip que aspira a poder jugar al play-off, que doni accés a la possibilitat de poder jugar a la Lliga Endesa. Som a punt d'arribar a l'equador d'aquest primer quart. La pilota és per Lakovic. Lakovic que busca el triple. No, el rebot se'l queda Davis. Pujant l'esfèrica aquest jugador que ha arribat directament de la Lliga Universitària. Hi ha falta personal. Crec que ha estat finalment de Lubos Barton, qui ha comès aquesta falta personal. Aquí veurem l'acció de Davis. Posa la mà Lubos Barton. I acaba cometent la falta personal quan hi ha un canvi al Barça a l'ACB. Marxa Lubos Barton, a pista Emir Suleimanovic. Intenta buscar el llançament de 3, Davis, no. El rebot, el lluita Suleimanovic, un dels millors rebotejadors d'aquesta temporada. A veure el contraatac, Lakovic, per Marc García. Marc García que vol trencar a Bordignon. Marc García cap a Embaye. La circulació de Lakovic per l'interior de la zona. Continua Embaye. Embaye, el moviment, el ganxo falla. Intenta lluitar novament la pilota. Embaye se la queda Lakovic. Lakovic per Suleimanovic, la perd. No ha pogut controlar la pilota Emir Suleimanovic. Molts errors, de moment, en aquest inici de partit entre el Barça, l'ACB i el Penyes Huesca. Que busca consolidar aquest gran moment, aquesta condició d'invicta també en aquest 2016. Pardina, Joan cap a Huskic, el llançament de Huskic, bàsquet. Bàsquet de Goran Huskic. Bé, doncs de moment els 10 punts del Penyes Huesca, 5 de Bordignon i 5 de Goran Huskic. El llançament ara és de Marc García. No, el rebot, el lluita Suleimanovic. Està buscant molts llançaments triples. El Futbol Club Barcelona, l'ACB, de moment només ha trobat l'encert amb un llançament de Lubos Barton. La torna a tenir Huskic. Huskic que vol jugar per fora cap a la posició de Davis. Davis que vol llançar, és de 2. Falla amb el llançament ara. El llançament de Davis. Pilota novament en atac per al conjunt blaugrana. 7 a 10. Ens està passant volant aquest primer període. Gairebé no hi ha faltes, gairebé no hi ha interrupcions. Té la pilota Embaye. Embaye cap a Lakovic, que volia aprofitar el bloqueig sobre Costa. Aquí rep és Marc García, davant de Davis. Marc García el vol trencar. Bona la finta de Marc García. El triple de Marc García, no. El rebot llarg torna a ser per Dedovic. Dedovic per Lakovic. No hi ha manera que entrin els triples. Afortunadament, però, el rebot ofensiu està funcionant. Amb la pilota Lakovic. Lakovic, Lakovic penetra. Lakovic llença, falla. El rebot, no hi ha manera, tu. De moment, en aquest inici de partit, no hi ha manera que entrin aquests llançaments. I ara hi haurà temps mort a la pista. Un temps mort. Aquí veiem el Fred Julbajà donant instruccions als seus jugadors. La veritat és que el marcador és
molt baix ara mateix, aquest 7-10 en els 6 minuts i escaig de joc que portem, i de moment més encert per al Penyes Huesca. I amb un Barça a l'ACB, que amb els 5 punts de Barton ha començat manant, però ara en canvi està veient com és l'equip aragonès el que està guanyant aquest maig, on de moment és cert que els dos equips estan força desencertats en els seus llançaments. Ara mateix el Barça l'ACB i el Penyes Huesca, que estan en el mateix percentatge en llançaments de 2, 2 de 6, 1 de 7 en triples del Barça l'ACB, 2 de 4. El Penyes Huesca, que com diem, amb la mobilitat dels homes grans és com està aconseguint fer mal. Amb Bordignon i amb Goran Huskic. Ha intentat introduir alguns canvis al Fred Julba amb la presència d'Emir Suleivanovic. De moment veig que també introduirà un altre canvi. S'ha assegut en Valle, ha sortit Mazaira, per tant, línia exterior ara pel Barça l'ACB, amb Lakovic, Marc Garcia i Barton, que torna a la pista. Completen el 5 inicial, o el 5 ara mateix al parquet d'aquest pavelló de la ciutat esportiva Joan Gamper, Emir Suleimanovic i Àlex Mazaira. Jugant Joan Pardina, deixant cap a Davis. Davis, que amenaça en posar aquesta pilota interior, ha llegit molt bé la passada Suleimanovic, ja ha pres la pilota de les mans a Huskic, ha arriscat amb la passada Lakovic, al final l'ha acabat recuperant Pardina, Pardina per el llançament que falla Bordignon, el rebot en atac, però se'l queda Joan Pardina, que fa el bàsquet. Bàsquet de Joan Pardina, 7 a 12 més 5. Puja la seva diferència al marcador del conjunt que entrena Quim Costa. La pilota és per Barton. Barton, que vol jugar amb Marc Garcia. El llançament de Marc Garcia s'endú el tap. Pilota per Lakovic, Lakovic per Barton. La connexió entre dos dels referents d'aquest Barça, l'ACB, Lakovic i Barton. Setè punja per Lubos Barton, per al jugador txec. Recordem que el Barça l'ACB ve de perdre la pista de l'Amics de Castelló. I abans ho hem dit, no guanya a casa des del 22 de novembre. Pilota per Huskic, ara ha posat bé el braç Suleimanovic. No sé si ha arribat a taponar aquest llançament al Bosni, però en qualsevol cas, bona acció defensiva de Suleimanovic. Rep Mazaira. Mazaira deixant que va Marc Garcia. Marc Garcia, que vol superar Davis. Marc Garcia segueix fins a la cuina. El llançament no. El rebot, però és per Suleimanovic. El rebot ofensiu en el Barça l'ACB funcionant perfectament de moment en aquest primer quart. Anotant Emir Suleimanovic, 11-12. Després del llançament que no havia entrat a càrrec de Marc Garcia. Un partit estrany, de moment. Joan Pardina intenta trobar per fora Bordignon. El brasiler, que vol penetrar, falla. El rebot és per Huskic, que anota. També està funcionant el rebot en el Penyes Huesca. Cistella de Goran Huskic, que amb 7 punts és el màxim anotador del partit. La torna Tani Lakovic, jugant amb Suleimanovic. Li torna l'esfèrica Lakovic. Bona passada per Suleimanovic. Suleimanovic, que vol fer l'espai davant de Huskic, i ho aconsegueix. Molt bé, Emir Suleimanovic. Quart punt, de forma consecutiva pel Bosni, fent-se fort, no deixant-se intimidar per un 2-10, com és Goran Huskic. Lluís Costa està fent mal amb el pick and pop aquí, Huskic, que es torna a quedar amb el triple, ara el falla. El rebot és per Barton. Estan buscant contínuament aquestes situacions de pick and pop Bordignon i Huskic. Té la pilota Barton, Mazaira, Mazaira davant de Costa, deixa per Lakovic. Ha fintat el triple, Barton, que sí que el llença, triple frontal, triple. Com està Lubos Barton? 10 punts per al jugador txec del Barça l'ACB. Torna a posar per davant l'equip del Fred Julba. 16-14. La pilota és per Davis. Davis jugant amb Huskic, aquest cap a Lluís Costa. Lluís Costa, passada interior, la porta enrere. Quina bona passada. Quina bona passada de Lluís Costa per Bordignon, que anota el seu 7è punt. Aquest jugador ha anotat el seu 7è punt. Té la pilota Lakovic, rep la falta personal de Lluís Costa. Falta personal de Lluís Costa. Aquí tenim l'acció sobre Jaka Lakovic. L'esfèrica que queda, quedarà per Lubos Barton. Deixant cap a Suleimanovic. I la cistella de Barton.
Gijón per posar el punt i final al primer quart. Quina magnífica assistència d'Emir Sulemanovic, quin error defensiu del Penyes Huesca, i aquest primer quart que ha passat volant acaba amb un resultat favorable als interessos de l'equip que entrena el Fred Julve. Barça l'ASA B 18, Penyes Huesca 16, amb un Lubos Barton absolutament imparable. Imparable Lubos Barton, 12 dels 18 punts del seu equip. Com dic, després d'aquest primer quart estrany, amb molt poques faltes, només ha fet dues al Barça l'ACB, també n'ha comès només dues al Penyes Huesca, i al final tot plegat ha acabat amb un període on s'han succeït els atacs també molt ràpids i on de moment hi ha els noms propis de Barton per part del Barça l'ACB i de Bordignon i Huskits per part del Penyes Huesca. També ha destacat la irrupció del partit de Sulemanovic amb 4 punts consecutius, amb aquesta última gran assistència per la cistella de Barton. I de moment el Barça l'ACB, que sí que sembla que s'ha refet d'un inici, han tingut forces errors en els llançaments a cistella, ha funcionat molt bé el rebot en atac. I aquí veiem aquesta última acció amb la que s'ha posat el punt i final al primer quart, amb la cistella a càrrec de Lubos Barton. Ara sí que fa canvis Quim Costa, de fet fa molts canvis, perquè veig a Díaz, veig a Sedekerskis, veig a Maldunas, veig a La Fuente. No havia fet cap substitució al primer període Quim Costa, ara en canvi les realitza totes de cop el preparador català de l'equip aragonès. La pilota per fora, la rep Gavas Maldunas. El llançament és de Cristian Díaz. No, s'ha frenat el canari, deixa per fora cap a Jorge La Fuente. Maldunas té la pilota de Sedekerskis, el lituà, jugant novament cap a Cristian Díaz. Cristian Díaz, que té opció pel llançament. Continua Cristian Díaz, busca el triple. Déu-n'hi-do, quina pedra de Cristian Díaz. Rebot per Sulemanovic, pilota pel Barça l'ASB. Ara sobretot hem de vigilar amb aquesta parella de lituans, Gavas Maldunas i Tadas Sedekerskis, aquest últim cedit pel Baskonia. També hi ha hagut canvis al Barça l'ASB, ha entrat Stefan Peno, també ha entrat Xavi Moix. Descans per Marc García i descans per Jack Alakovic. Té la pilota Barton, molt bona l'assistència de Barton, però ha fallat Stefan Peno la safata. Ja la puja Cristian Díaz. Tercer màxim anotador del Penyes Huesca, la gran recuperació de Sulemanovic. Segona recuperació de Sulemanovic. La té Stefan Peno. Peno cap a Barton. Barton obrint cap a fora. Mazaira fa la finta. Mazaira, Mazaira per Sulemanovic. Molt bé. Gran jugada d'atac del Barça l'ASB. Cistella d'Emir Sulemanovic. 20 a 16. Ara qui queda absolutament sol, però falla en el primer instant. No, en el segon és Marcos Portalet. És estrany el que ha fet Quim Costa, canviar els 5 jugadors del primer quart. Ara és un 5 totalment diferent, el del Penyes Huesca, amb Jorge La Fuente, amb Sedekerskis i amb Díaz per fora, i parella interior per Portalet i Galdunas, quan ara arriba el triple d'un dels homes que també està decidit a deixar la seva petjada en aquest partit. Espectacular Sulemanovic. 23 a 18. La pilota és per Sedekerskis. Sedekerskis jugant amb Gavas Maldunas. Aquest amb Díaz. Díaz, extrapàs, obrint cap a La Fuente. Jugador d'Osca que obre cap a fora. Cristian Díaz, que vol tornar el triple. El falla i el rebot torna a ser pel senyor de les alçades. Avui a la ciutat esportiva, Emir Sulemanovic. Peno. Peno, la pilota picat al peu de Gavas Maldunas. Esfèrica que tornarà a ser favorable per l'equip del Fred Julve. La posarà en joc Barton, la demana Xavi Moix. I rep finalment és Mazaira. Mazaira cap a Sulemanovic, sol Barton, rep Barton. Intenta superar ara Cristian Díaz. És superior físicament aquí al pal baix. La passada de Barton, Peno que talla el llançament que no hi va, però hi ha falta de Sedekerskis. Falta del jugador cedit pel Baskonia. Hi haurà tirs lliures per Stefan Peno. De moment, bon inici d'aquest segon quart. El del Barça l'ASB. Aquí veiem el llançament de Peno. Hi havia la falta quan ara torna el partit en Valle. Ovació per Sulemanovic. 9 punts, partidars del Bosni.
dues recuperacions, tres rebots en atac. Anota el primer tir lliure, Stefan Peno. És el seu primer punt del partit. I el Barcelona sabé que construeix, de moment, la seva diferència més àmplia al marcador. Anota el segon tir lliure, Peno. L'esfèrica que ha quedat als dominis. Ara de Cristian Díaz, 25-18. La pilota de cantonada, llançament de 3, no. El rebot llarg. El llançament havia estat a càrrec de Jorge Lafuente. Seguirà sent, això sí, pilota per al Penyes Huesca. Traurà davant de Cristian Díaz. Cristian Díaz, que vol trobar a Portalet. Torna a recuperar la pilota el Barça. L'assa bé, corre Xavi Moix. Obre cap a Peno. Peno, que vol buscar en aquesta situació de pal baix a Díaz. Doncs assenyalaran falta en atac a Stefan Peno. Assenyalen la falta en atac a Stefan Peno. En aquesta acció, davant de Cristian Díaz, ha anat carregant. També ha fet una miqueta de teatre Cristian Díaz. Els àrbitres han picat. I falta personal en atac quan tornem a tenir temps mort, en aquest cas, que demana Quim Costa, perquè el cert és que en aquest segon període qui domina clarament és el Barça a la Sabel. El parcial és de 7-0. I aquí tenim a Quim Costa. L'estem sentint de fons, però sembla bastant clar que és el que està dient durant 5 anys, entre el 97 i el 2002, va tenir una etapa al cos tècnic del Barça, va ser entrenador, per exemple, del júnior, on jugaven homes com Navarro o Pau Gasol, un tècnic que compleix la seva 5a temporada a Osca, després d'estar al cos tècnic d'Unicaja. Aprofitem per veure algunes de les millors accions d'aquest segon període. Aquesta és la cistella d'Emir Suleimanovic. Aquest és el triple posterior. Suleimanovic i Barton, de moment, els homes del partit, però aprofitant, de moment, el desencert del Penyes Huesca en els llançaments de 3 punts. El cert és que el Barça la sabé estar recuperant moltes pilotes. Ha estat, en canvi, el rebot en atac, també, quan ha estat desencertat. Ha estat capaç d'agafar rebots. I tot això fa que ara mateix pugui tenir aquesta màxima diferència de 7 punts. La pilota que la posa en moviment ja, novament el conjunt de Quim Costa. Pujant la Cristian Díaz, la pressió dura de Xavi Moix. Rep la Fuente que vol superar Peno. Apareix per fora Portalet jugant amb Cristian Díaz. Cristian Díaz fa la passada per Portalet. La falta d'Envalle. Demanava tap legal, però els àrbitres han assenyalat falta d'Envalle sobre Marcos Portalet. Jugador nascut a Saragossa, que l'any passat va estar jugant al Planasa Navarra. Tindrà aquests dos tirs lliures Marcos Portalet. A veure aquest llançament. Doncs anota. El primer tir lliure Marcos Portalet. El segon llançament que no hi va, però l'últim en tocar la pilota ha estat Cede Kerskes. Per tant, recupera el Barça la sabé. Només ha pogut sumar un punt Marcos Portalet des de la línia del tir lliure. Minut 3 d'aquest segon període. Falta personal de Cristian Díaz. Aquest base canari que va arribar procedent de l'Ourense, on l'any passat va aconseguir la plaça d'ascens per la Lliga Endesa. Un jugador que també ha estat el Planasa Navarra i Arube La Palma. Jugador fet al planter de l'Herbalife Gran Canària, que recordem és el rival del primer equip del Barça-Lassa, que avui juga a partir de 8:45 de la nit, a la mateixa hora que hi ha el partit de futbol. El pavelló de les Palmes de Gran Canària, l'equip de Xavi Pascual, que juga a partir de la Lliga Endesa. Té la pilota Stefan Peno, deixant cap a Mazaira. Mazaira, que busca espai pel llançament. Falla Mazaira. El rebot del lluita Portalet. Bona la pressió també de Xavi Moix. La treu ja Cristian Díaz. La puja Sedekerskis. Sedekerskis envia cap a Portalet. Llença Portalet. Falla. Rebot per Envalle. Com està defensant el Barça la Sabera. I a falta de Gavas Maldunas. Falta personal d'aquest jugador lituà, que ha arribat també a l'Aleport, procedent de la Universitat de Dartmouth. I de moment no troba la manera el Penyes Huesca de superar la defensa del Barça a la Sabé. Està molt desencertat ara en el llançament l'equip aragonès. I veurem si el Barça a la Sabé també pot aprofitar una mica aquest desencert ara
del seu rival per construir una diferència més àmplia al marcador. Posant la pilota al màxim anotador del partit, Lugos Barton, 12 punts per ell. Deixant cap a Stefan Peno. Stefan Peno, que juga novament cap a Lugos Barton, la demana en Baia a l'interior de la pintura. Finalment, qui la demana també és Moix, rep el senegalès. En Baia jugant cap a Xavi Moix, el llançament de Moix. No, el rebot llarg queda cap a Cristian Díaz. Va posar la pilota al Tinar Feny, l'esfèrica. Ha dit Tinar Feny, no, és de Les Palmes. El Cristian Díaz, que no s'enfadi. Té la pilota novament ara. En el llançament, Sedekerskis. Falla el triple al lituà. Rebot per Sulemanovic. Ha tornat a la pista en el lloc de Mazaira. En qualsevol cas ha pogut recuperar la pilota el jugador Bosni. La té Peno. Li tornaran a assenyalar falta en atac. I aquesta sí que jo no l'he vista, perquè crec que estava en moviment Cristian Díaz. Els àrbitres molt rigorosos en aquest tipus de situacions. Aquí anem a veure l'acció. Està en moviment Cristian Díaz, eh? Està en moviment Cristian Díaz. Això no és falta en atac. Però bé, ja sabem que als joves sempre és més fàcil assenyalar aquest tipus de faltes. Això no canvia. Té la pilota La Fuente. Jugador que més partits ha jugat a l'Alep amb la samarreta del Penyes Huesca. Ara a punt de perdre la pilota l'equip. Dosca i a passes de Sedekerskis. Déu-n'hi-do quin cúmul ara d'accions en aquests primers 5 minuts del segon període. Molt d'errades i també de pèrdues de pilota. Quan hi ha més canvis, torna al partit Lakovic. La pilota és per Xavi Moix, jugant cap a Envalle. Envalle amb Barton. Barton cap a Lakovic. Lakovic que vol jugar cap a Xavi Moix. Xavi Moix que intenta superar a La Fuente. Continua Xavi Moix, llença Xavi Moix. El llançament de Xavi Moix que no entra. I el rebot que és per al conjunt de l'Osca. I al final l'esmaixada a càrrec de Sedekerskis. Ha anotat Sedekerskis. La pilota ara és per Sulemanovic. Sulemanovic que busca el llançament, no la nota. I la pilota que queda favorable als interessos novament del Penyes Huesca. L'esfèrica que ara és falta. Falta personal de Jaka Lakovic. Aquí veiem l'acció. Ara entra a pista Guillem Colom, que ara no havia tingut minuts. El jugador andorrà i també hi ha canvi ara. El Barça l'assa bé. Torna a la pista Marc García. 4 minuts i 31 segons per arribar al descans. En directe a Barça TV amb la 18a jornada de l'Alep Or. Necessitem la victòria. La pilota, el llançament, l'error en el tir, en el càrrec de Portales. L'última endogada, però no ha estat un jugador de l'Osca. Per tant, és possessió novament pel conjunt del Fred Julba, que ara és cert que porta força minuts sense anotar. Des dels dos tirs lliures que ha convertit Stefan Peno. La té Lakovic i volen fer el 2-1. Lakovic, al final, a veure si la recupera. Hi haurà lluita, la fletxa lluita és pilota pel Barça, la sabé. Ha lluitat bé aquesta pilota. Han fet el 2-1 allà que Lakovic la posarà en moviment Lugos Barton. Traurà de banda el jugador txec. Lugos Barton cap a Lakovic. Acaba rebent l'eslové. Lakovic que vol superar a Cristian Díaz. Continua Lakovic per Sulemanovic, que es penja, esmaixada de Sulemanovic, 11 punts. Ja va ser el millor del Barça, l'ha saber, quan vam guanyar a la pista del Penyes Huesca. La primera volta, avui 11 punts per Sulemanovic. 27-21, la té Guillem Colom. Jugant per Sedekerskis. Sedekerskis, que se la vol jugar davant de Sulemanovic. Sedekerskis, falta. Donen tirs als àrbitres. Falta de Sulemanovic, és la primera. Ja entra bonus el Barça, l'ACB, després d'aquesta jugada. Aquí tenim a Sedekerskis, que ara és l'home que està intentant sumar punts per al seu equip. Anota
reacció de Kerski, que està veient el cèrcol, que estava mostrant una actitud molt més agressiva de cara a la cistella. Ha notat el primer tir lliure, ser de Kerski. A veure el segon, també la nota. 4 punts per al jugador lituà. Traurà Lubos Barton, deixant cap a Jaka Lakovic. Lakovic que vol superar a Cristian Díaz. Bona acció de Lakovic. La pilota pica al peu de Sedekerskis. Serà novament possessió per l'equip d'Alfred Julve. 3 minuts i mig per arribar al descans. Traurà Lubos Barton. Barton jugant cap a Mbaye. Mbaye amb Suleimanovic. Suleimanovic cap a Marc García. Marc García que vol superar la defensa. Marc García, la bomba bàsquet de Marc García. Quin tros de cistella del jugador de Manresa. Anota els seus dos primers punts. 29 a 23. Segueix per davant l'equip del Fred Julva. Ha estat per Busquets. Aquest deixa cap a Cristian Díaz. 2:40 per al descans. Cristian Díaz vol penetrar, vol superar Lakovic, segueix Cristian Díaz. Busquets de 3, ha quedat sol. No, el rebot és per Barton. No té el dia, avui el Penyes busca en el triple. De moment, Lakovic. Per Mbaye, Marc García de 3. 3, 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 Guillem Colom, el seu germà. El llançament exterior, no hi va, a veure el rebot. El llançament de Maldunas, i ara sí. Gavas Maldunas, que pot anotar el 32 a 25, després de capturar el rebot en atac. Dic que de moment no té el dia el Penyes Huesca, perquè tampoc tenia el dia en el triple. El Burgos fa dues setmanes i al final va acabar guanyant el partit gràcies al seu encer exterior. Lakovic, no, el rebot se'l queda Colom. Colom que puja la pilota. Colom obrint cap a la cantonada. Sedekerskis davant de Suleimanovic. Sedekerskis, falta. Antiesportiva, no m'ho puc creure. Per l'amor de Déu. Per l'amor de Déu. Antiesportiva de Suleimanovic. Aquí ho veurem com marxa. Ah, doncs sí, ara que ho veig, la veritat és que sí. És cert que Suleimanovic no va jugar a la pilota i dona un bon cop a Sedekerskis. Per tant, crec que encerten els àrbitres a l'hora d'assenyalar aquesta falta personal antiesportiva d'un dels millors jugadors de moment d'aquest partit, com és Emir Suleimanovic. A veure el llançament que anota primer Sedekerskis, que ja ha demostrat tenir bona mà, està sent el millor home del Penyes Huesca. Segon quart, 6 punts seguits ja per Sedekerskis. 32 a 27. Possessió pel Penyes Huesca. Després del triple de Marc García amb el més 9. Semblava que podia trencar una mica el partit del Barça, l'ha sabé, però no. Al final s'està refent l'equip de Quim Costa. Tenim a Lluís Costa. Ja no té relació, però familiar amb l'entrenador. Lluís Costa, passada interior. Queda sol ara Busquets. Busquets al moviment. Cistella. Anota Goran Busquets. Doncs atenció, parcial de 0 a 6 del Penyes Huesca, per posar-se només 3 punts. 32 a 29. Últim minut de la primera meitat. Mbaye cap a Lakovic. Lakovic buscant a Suleimanovic. Suleimanovic posa la mà. Posa la mà Busquets sobre Suleimanovic. Resten 9 segons perquè acabi la possessió del Barça a l'ACB. Marc García cap a Mbaye. Mbaye cap a Lakovic. Lakovic s'aixeca, el tir és de 2. Bàsquet de Lakovic, 2 punts per l'eslové, per trencar aquest parcial de 0 a 6 del Penyes Huesca, 34-29. Pujant la pilota Lluís Costa, trenca bé a Lakovic, Lluís Costa obrint cap a fora, Sedekerskis de 3, no, el rebot és per Mbaye, Mbaye deixant la pilota cap a Lakovic, i tornen a fer 2 contra 1, Lakovic per Mbaye, Mbaye per Suleimanovic, Suleimanovic davant de Galdunas, molt bona l'acció de Suleimanovic, 13 punts, 9 d'ells en aquest període, 9 dels 16 punts del Barça, la setmana, aquest segon quart, duen la firma d'Emir Suleimanovic. Pot ser l'última possessió d'aquest primer quart. Més 7, torna a recuperar una bona avantatge al marcador del Barça, l'ACB. Passada de Costa, ara molt bona. La passada de Costa, oh, el que ha fallat Sedekerskis. El que ha fallat Sedekerskis. Pilota per Dedovic, pot ser l'última, Dedovic. No,
s'acaba la primera meitat amb bones sensacions de moment. El Barça la sab que domina el Penyes Huesca per 36 a 29. Nosaltres fem una pausa i tornem quan comenci la segona part. Fins ara. From one side to another, on each side you touch a plate of glass, yeah. And then you push yourself off and you run to the other side, you touch the glass and you push yourself off. Action! Cut! Cada dilluns a Barça TV us expliquem què ha passat al llarg del cap de setmana a la jornada. El resum del partit del nostre primer equip, les millors declaracions a la sala de premsa, tots els resultats i els detalls tàctics més interessants que ens deixen els nostres futbolistes. Cada dilluns a la tele del Barça us parlem de la jornada i també del Barça femení. Hola, què tal? Bona tarda. Estem en temps de descans del partit que us estem oferint en directe del Barça B de bàsquet, que està guanyant el Penyes Huesca per 36 a 29. Aprofitarem precisament aquest temps de descans per fer un repàs als marcadors de la jornada de primera divisió, partits amb alguns marcadors ja finalitzats. De fet, aquests són els partits que tenim previstos per aquesta 20a jornada de Lliga. Sevilla 2, Màlaga 1, Celta 4, Llevant 3, Villarreal 0, Betis 0, Real Societat 1, Depor 1, València 2, Rayo 2, Madrid 5, Sporting de Gijón 1, aquests marcadors ja definitius. I ara mateix, a la primera part, s'ha avançat l'equip de Simeone al Camp de les Palmes. Guanya per 0-1 l'Atlètic de Madrid, mentre que el Getafe i l'Espanyol, en partit que començava un quart de set, ara mateix estan amb empat a 0. A dos quarts de nou tenim aquest Barça Atlètic Club de Bilbao i a partir de dos quarts de nou també l'Eibar Granada. Nosaltres, però, lògicament, estarem molt pendents d'aquest partit que jugarà al Camp Nou entre el Barça i l'Atlètic de Bilbao i a les banquetes. Dos entrenadors que es coneixen perfectament, Luis Enrique i Ernesto Valverde. Diumenge s'enfrontaran per quarta vegada aquesta temporada el Barça i l'Atlètic Club. Serà el setè duel entre Valverde i Luis Enrique des que l'Asturià ocupa la banqueta blaugrana. Però els dos entrenadors ja s'havien vist les cares la temporada 2013-2014, quan l'actual tècnic del Barça dirigia el Celta de Vigo. Aquella temporada, bascos i gallecs es van enfrontar en quatre ocasions, dues en Lliga i dues a la Copa. I el balanç va acabar sent favorable per Valverde, amb dues victòries, un empat i només una derrota a la Copa, en una eliminatòria que els lleons van acabar capgirant.
Uns números, els de Valverde, que res tenen a veure amb els de la passada temporada. Ja des de la banqueta del Barça, Luis Enrique va guanyar els dos partits de la competició domèstica. Si al Camp Nou els blaugranes s'imposaven per 2-0, molt més dolorosa va ser la derrota dels bascos a Sant Mamés per un contundent 2-5. Els Lleons volien treure's l'espina a la final de la Copa del Rei, que tornaria a enfrontar Valverde i Luis Enrique el 30 de maig de 2015. Però la Copa tornaria a ser de color blaugrana i en aquesta ocasió Luis Enrique guanyaria la partida per golejada amb un 3-3 en el còmput de duels contra el tècnic de l'Atlètic Club. La revenja de Valverde, però, no es faria esperar massa. Només arrencar la temporada, catalans i bascos es retrobaven a la Supercopa d'Espanya i aquesta vegada sí, els de Valverde van imposar-se al Barça, deixant la final resolta a l'anada a la Catedral. L'empat al Camp Nou una setmana després seria insuficient i els de Luis Enrique es quedarien sense opcions de repetir el 6-6. I casualitats de la vida, Barça i Atlètic Club es veurien les cares pocs dies després, a la primera jornada de la Lliga, amb victòria pels blaugranes per la mínima a Sant Mamés. Per tant, una victòria, una derrota i un empat per cadascun aquesta temporada. El duel està en taules, a l'espera de qui les trencarà diumenge a partir de 8:45 de la nit. L'Atlètic Club de Bilbao, que per tant li guanyava la Supercopa d'Espanya al Futbol Club Barcelona. Per tot això i perquè el Barça s'haurà d'enfrontar 3 vegades ara a l'Atlètic Club de Bilbao, és un estímul enfrontar-se als Lleons. Això ho diu Luis Enrique Martínez. A mí particularmente, ya lo dije antes del español, no me gusta, ¿no? Tres veces el mismo equipo no es una cosa, pero como sucede siempre y cada vez sucede más, y espérate que si pasamos ya por calendario ya sabéis que nos va a tocar, o sea que tampoco nos ha de sorprender, con lo cual, perfecto tú, el Atleti, pues mira, es hasta el equipo que impidió que consiguiéramos el sextete, ¿no? Pues mira, si empezamos a buscar estímulos, ellos van a encontrar estímulos muy claros con nosotros y nosotros vamos a encontrar estímulos con ellos porque es uno de los pocos equipos que nos ha ganado bien, como el Celta nos ganó también, y los entrenadores somos especialistas en buscar estímulos para conseguir que nuestros jugadores rindan de la mejor manera. Pues opino de Ernesto, que es un grandísimo entrenador, que lo ha demostrado incluso yendo al extranjero, un entrenador amante del buen fútbol, pasional, pero me gusta mucho, idea futbolística parecida a la nuestra, con sus matices, adaptándose por supuesto a su equipo y un entrenador siempre complejo. Elogis de Luis Enrique Martínez cap Ernesto Valverde, i pel que fa a Valverde, elogiava els jugadors del Futbol Club Barcelona. No hay una cosa que más me preocupe. Yo creo que lo es todo. Empiezas a pensar en uno o en otro, en las individualidades que tiene, la forma de jugar que tiene, el estilo que tiene, los goles que marca, los goles que no les marcan. Pues es todo. Es un partido que también nosotros esperamos durante la temporada, no nos vamos a engañar. Es un partido en el que para nosotros y para cualquier equipo es una prueba. Ir a jugar contra el Barça en el Nou Camp siempre es una prueba en la que uno quiere salir victorioso, no solo porque pueda ganar, sino también porque lo que pueda mostrar en el campo. Desde el punto de vista técnico se acerca mucho a la perfección y tenemos que lidiar contra esos jugadores, contra esa delantera que tienen, esos 3 jugadores que son extraordinarios y que te exigen el máximo o la máxima concentración durante un partido, y que aunque estés absolutamente concentrado, pues ellos pueden hacer goles de igual manera. Pero para nosotros es una prueba importante, no por medirnos ahí, o sea, un poco mirándonos a nosotros mismos para ver en qué punto estamos. Doncs queda clar que el partit per a l'Atlètic Club de Bilbao és una prova, aquest enfrontament a l'estadi del Camp Nou a partir de 8:45 del vespre. El que fem ara mateix al marcador és repassar resultats del futbol professional blaugrana, que ha tingut aquests marcadors. A la Lliga Femenina, empat a 0 de les jugadores de Xavi Llorenç al camp de l'Atlètic de Madrid. El conjunt de Gabri, el juvenil A, empatava 0 davant del Cornellà. El juvenil B guanyava per 0-2 a la Pobla de Mafumet. I a la Lliga Nacional Juvenil, el juvenil B, que guanyava 2-0 l'Unió Jebaqui Terrassa, el que guanyava 0-2 al camp de la Pobla de Mafumet, lògicament era el Barça B de Gerard López, en un partit que hem pogut seguir en directe, en diferit aquí a Barça TV. Victòria molt destacada la que ha aconseguit l'equip blaugrana, l'equip de Gerard López, que s'ha imposat per 0-2 gràcies a 2 dianes de Dani Romera. Aquest és el primer gol, al minut 26, aprofitant una indecisió del porter Baro, Dani Romera ha marcat el primer gol dels blaugranes. Aquesta és l'acció en la que aprofita molt bé la jugada Dani Romera, que ha marcat els 2 gols de l'equip blaugrana.
Per cert, que en aquest partit han debutat Alberto Perea i Chemi Fernández, però Chemi Fernández ha hagut de retirar-se del camp per un fort cop al cap. El Barça B, que guanyava per 0-2, aquesta és l'acció que comentàvem, el fort cop que ha patit Chemi Fernández amb un futbolista local, una trompada que s'ha produït al minut 37 de la primera part del partit. L'enfrontament ha estat aturat durant una bona estona i, de fet, s'han hagut d'afegir fins a 13 minuts a la primera part degut a aquest cop molt aparatós i en el qual, fins i tot, ha hagut de venir l'ambulància per atendre els dos protagonistes. En el tram final d'aquesta primera part del partit ha arribat el 0-2 del Barça B, que marcava, en aquest cas, una altra vegada, Dani Romera. Era el 0-2 i que arribava, ja ho veiem, 8 minuts després dels 45 reglamentaris. Hortolà, el porter del Barça B, també ha aturat un penal en aquest tram final de la primera part. La gent ha competit, la gent ha sabut apretar, saber que era un partit que també requeria d'altres aspectes futbolístics, com tenir una bona defensa sòlida, com lluitar les pilotes, aprofitar les poques oportunitats que sabíem que es donarien en camps així, i ho hem fet bé. Ens hem posat bé amb el marcador a la primera meitat, amb dos gols del Dani, que ho mereixia, la setmana passada va tenir per marcar i no va poder fer-ho, i a partir d'allà hem gestionat bé el partit. La Pobla ha apretat, sobretot els primers minuts de la segona part, llavors hem aconseguit controlar el partit y na gestionan eso. La verdad que mucha confianza, sobre todo el equipo ha hecho un gran trabajo en este campo, sabemos que era un partido difícil, y la verdad que muy contento por los goles, pero sobre todo por los tres puntos que nos da un respiro y ahora hay que mirar para arriba y salir del descenso. Bé, molt bé, estem entrenant molt bé aquestes últimes setmanes i el grup està molt bé i res, tenim moltes ganes de tirar cap amunt i de tirar cap endavant i ens notem amb forces per fer-ho i res, esperem que la setmana guanyem el derbi. El Chemi Fernández, que per tant s'ha recuperat perfectament d'aquest cop aparatós que ha patit al llarg de l'enfrontament contra la Pobla de Mafumet. Repassem ara seccions professionals del Futbol Club Barcelona. En futbol sala, triomf per 3-7 dels jugadors de Marc Carmona a la pista de Jaén Paraíso Interior. En hoquei patins, un triomf també molt important dels jugadors de Ricard Muñoz de la Lliga Europea per 4-6 a Breganze. En bàsquet a la Lliga Endesa, 8:45. Començarà l'Herbalife Gran Canària, Barça Lassa. I el partit de la Deco Or, que us estem oferint en directe. Ara mateix estan al descans el Barça Lassa B i el Penyes Huesca guanyen els Blaugrana per 36-29. Després de viatjar a Tenerife, a Moscou, ara toca tornar a les Canàries per enfrontar-se a un Herbalife Gran Canària sempre feixuc, amb places de Copa del Rei i amb una compenetració entre tots els jugadors que el fan ser un rival molt complicat. Sabíem que l'agenda seria molt difícil. Vam jugar un partit dur ahir i vam perdre. El partit del Gran Canària sabem que l'hem de guanyar. Hem d'estar concentrats en el nostre bàsquet. És un partit fonamental. Hem d'anar allà i donar-ho tot, estar preparats. El darrer cop que el Barça-Lassa va jugar al Gran Canària Arena va ser a la Copa del Rei de la temporada passada, que va acabar amb derrota en la final, tot i el partidàs històric Dante Tomic. Contra l'Herbalife i el precedent d'aquest mateix curs, en la semifinal de la Supercopa, un partit que els blaugranes van dominar. L'any passat vam perdre allí. El partit de Supercopa d'octubre no té res a veure. Vam guanyar, sí, però ells no estaven del tot bé. És un equip de molta qualitat, com t'he dit. La pista és molt dura, l'equip és molt dur. L'entrenador és molt bo, molt experimentat. Serà un partit molt dur, però si juguem el nostre bàsquet, si juguem bé, el traurem endavant. La penúltima jornada abans d'acabar la primera volta de la Lliga Endesa, la setzena, la tanquen el Barça-Lassa i l'Herbalife Gran Canària a 8:45, hora peninsular. I us deixem tot seguit amb la segona part del Barça B de bàsquet, partit que és a punt de començar pel que fa a la segona part, i nosaltres tornarem ja amb la prèvia de l'Atlètic Club de Bilbao, Futbol Club Barcelona, a l'estadi del Camp Nou. Fins després.
Salutacions de nou, amics i amigues de Barça TV. A punt de començar la segona meitat al pavelló de bàsquet de la ciutat esportiva Joan Gamper d'aquest partit de la Deco Leport. 18a jornada, partit entre el Barça d'ACB i el Penyes Huesca. De moment, el descans guanya per 7 punts l'equip del Fred Julba. El resultat és de 36 a 29, una primera meitat marcada per la bona defensa de l'equip blaugrana i per l'encert d'Emir Suleimanovic, 13 punts màxim anotador del partit, i de Lubos Barton, 12 punts tots ells. El primer període veurem si l'equip blaugrana és capaç de poder guanyar aquest partit contra un Penyes Huesca que fa 6 jornades que no perd. Una victòria que evidentment també suposaria un repte important pel Barça B, que fa gairebé 2 mesos que no guanya un partit a casa. Veurem també què passa en aquesta segona meitat, una de les assignatures pendents, sobretot a les últimes jornades, davant del Burgos i davant del Castelló. Les segones meitats és quan els rivals van aconseguir endur-se el maig gràcies a parcials definitius. La pilota es para en Valle. A veure aquesta primera acció d'atac del Barça. La sabé, la cistella està dins de temps. Bàsquet de Papa Abdullahi en Valle. I el Barça la sabé que iguala la seva màxima diferència al marcador. Un Barça la sabé que ha sortit amb Blakovic, Moix, Marc García, Barton i en Valle en aquest tercer període. A veure aquests 9 punts si els pot mantenir durant minuts importants d'equip filial. A veure, perquè s'acaba la possessió, se l'haurà de jugar a Costa, deixa cap a Davis, el triple de Davis. Doncs espero que no passi com el dia del Burgos, que la primera meitat no van ficar gairebé cap, i a la segona els van ficar tots. Doncs de moment el Penyes Huesca, Davis, que havia llançat fatal a la primera part, ara al límit de la possessió ha pogut anotar el triple. Per tant, important mantenir la concentració defensiva en aquests llançaments exteriors del Penyes Huesca. La té Lugos Barton, jugant cap a Xavi Moix. Xavi Moix esperant el moviment de Marc García. Marc García, el llançament és de 2. No, el rebot en atac, el lluita en Valle. Ha tocat els peus de Goran Huskits. Serà possessió per al conjunt del Fred Julbe. Aquest és el partit que tanca la 18a jornada de la Leport. El Barça va saber que si guanya faria un salt fins a la 9a plaça. La té Lugos Barton. Vol jugar cap a Marc García. Marc García, el llançament, i bàsquet de Marc García. 7è punt pel Manresa, que ha començat un pèl desencertat, però després ja ha anat seguint demostrant el seu talent. Demana falta en atac en aquesta acció Quim Costa. La pilota que queda cap a Chris Davis. Chris Davis, que vol superar Xavi Moix. Continua amb la pilota Davis. Davis deixant cap a la posició de Lluís Costa. Costa cap a Davis. Davis defensat per Moix. Rep Busquets. Busquets amb Davis. Davis, que haurà de tornar a llançar ràpid. Hi ha falta personal de Moix. És la primera del sabadellenc. Aquí veiem com Davis intentava marxar amb velocitat. Ha posat les mans Moix. Tímidament han assenyalat aquest contacte la parella arbitral. Busquets cap a Davis. Davis, ara falta en atac, hauria de ser. Sí, sí. Falta en atac de Daniel Bordignon. El brasiler, jugador com Sedekerski, s'ha dit per Baskonia. De fet, el director tècnic de les categories inferiors del Baskonia, l'exentrenador del filial Borja Comenja, que es troba avui al pavelló de la ciutat esportiva Joan Gamper. 8 punts d'avantatge per l'equip del Fred Julbe. I veurem ara aquí... És l'encarregat de seguir anotant. El primer quart ha estat Barton, el segon Suleimanovic. De moment, Manuel Valle i Marc García són els jugadors que han agafat les regnes ofensives. En aquest tercer quart, Marc García falla. Rebot. Que se'l queda Chris Davis. Posant-la Davis. Davis esperant el moviment de Goran Huskits. Continua Davis. Davis penetra. Davis obrint cap a fora. El llançament de Bordignon. Triple. Triple de Daniel Bordignon. Doncs dos triples ja anotat el Penyes Huesca en aquest tercer quart. 10 punts, màxim anotador del Penyes Huesca, el jugador brasiler. Blakovic. Blakovic cap a Mbaye. Mbaye llença, ha posat la mà. Pardina, tap de Pardina, però... Ja... Pilota pel Barça, la sabé. Encara podrà buscar una nova situació d'atac l'equip culer. La posarà en joc Marc García, cap a Mbaye. Mbaye amb Barton. Barton li torna la pilota a Blakovic. Esperant el moviment novament de Marc García. Marc García fa la finta. Falta personal de Joan Pardina. Falta personal de Pardina. Aquí veiem l'acció.
Novament 14 segons de possessió per l'equip blaugrana. La posarà en joc Moix amb dificultats. Troba Barton. Barton emparellat amb Bordignon. Barton deixant cap a Lakovic. Lakovic amb Barton. Barton de 3. No, a veure aquest rebot. Se'l queda Huskic. Deixant cap a Lluís Costa els triples que tan malament li han anat al Penyes Bosca. La primera meitat són els que els han permès ara anar reduint les diferències. Falta de Lakovic. Doncs ha canviat una mica el criteri arbitral, que la primera falta gairebé no ha assenyalat faltes personals i ara, en canvi, estan castigant qualsevol mena de contacte. I això és el que moltes vegades acaba despistant els jugadors, els principals actors del joc. Davis deixant cap a Lluís Costa. Lluís Costa, pilota interior, Huskic, l'ha defensat bé l'Ugos Barton. La pilota és per Lakovic, ara recuperat Bordignon, demana falta Lakovic. Contraatac per Nina Parenvalle, Huskic, no val, passes. Passes de Goran Huskic. Una mica el joc dels despropòsits. Aquesta última acció, el ritme que segueix sent frenètic, com ha estat el primer quart, sobretot. De moment el parcial és de 4 a 6. Envalle i Marc García han anotat cistelles de 2 pel Barça de Saber. Bordignon i Davis, dos triples pel Penyes Huesca. La té Xavi Moix jugant amb Envalle. Envalle davant de Huskic. Compta la pilota per Marc García, queden 4 segons. Marc García des de casa seva! Triple de Marc García! 10 punts per aquest talent pur que té el Barça a l'assa. Ara el triple és de Lluís Costa, no. El rebot és per Envalle sobre la botzina. Quin triplàs des de molt i molt lluny ha clavat Marc García. Ara aturen el partit els àrbitres perquè Envalle ha pres mal. Envalle ha pres mal. Veurem si es pot recuperar o no el jugador senegalès, però no fa massa bona pinta això, eh? Sembla una lesió muscular. Sembla una lesió muscular d'Envalle. Veurem si després podrà tornar o no al partit. A pista, Emir Suleimanovic. Defensivament és un gran valor per a aquest equip. Cap a Abdullahi Envalle, Barton, directe cap a la cistella, no, ha fallat. El rebot se'l queda Goran Huskic. Ja juga cap a Lluís Costa, passada cap a fora, rep Lluís Costa, triple de Lluís Costa, falla, rebot per Suleimanovic, no, se'l queda Huskic, bàsquet. Ara està castigant Huskic, eh? Huskic i Bordignon són els homes que més estan castigant amb l'encert i amb el rebot. 11 punts per Huskic. Ara Suleimanovic, que ha de jugar fora cap a Marc García. Marc García, mig que llença a 3. És que és boníssim! Marc García! Mig que llença amb un rival al davant i és igual. La clava! Marc García, 13 punts, 8 ja en aquest tercer període. Pilota interior, posa bé la mà Marc García, se la queda al final Davis. Pardina de 3, no, el rebot en atac torna a ser pel Penyes Huesca, falla Bordignon. I se'l queda Suleimanovic. Novament màxima diferència del partit per l'equip del Fred Julve. 4 minuts i mig per arribar al final del tercer quart, Lakovic. Lakovic que juga amb Suleimanovic, li prenen la pilota, no, Suleimanovic aguanta i força el 2-1. Sensacional, Emir Suleimanovic. Anotant la cistella, aquí veiem primer com no ha estat capaç de perdre la pilota. I no només això, sinó que ha forçat la falta personal de Goran Huskic. Ara, primers minuts del partit per Ramon Vilà. A veure aquest tir lliure addicional d'Emir Suleimanovic. L'addicional que no la nota, llàstima. En tot cas, 48 a 37, més 11. Moment per seguir defensant. Aguantant la pilota Jorge Lafuente.
La Fuente, que no veu cap passada clara. Pilota exterior. La Fuente torna a jugar per fora. Lluís Costa, falta de Sulemanovic. Doncs és la tercera. Compte. Tercera falta personal. De moment, del millor jugador del partit, Demir Sulemanovic, 15 punts. I recordem que s'ha fet mal en Valle. No sabem si podrà tornar o no al terreny de joc. Canvi al joc interior del Penyes Huescas a seu. Huskic entre Gavas Maldunas. Rep el lituà. Maldunas deixant per Lluís Costa. Pilota interior, ara bon moviment de pilota del Penyes Huesca. L'han moguda molt bé i Maldunas ha acabat anotant el seu quart punt. 48 a 39. També hi ha hagut canvi de base al Barça. L'ha sabé, s'ha assegut Lakovic. No, s'ha assegut Lakovic, no. Ha entrat Peno, però... Ara qui rep és Ramon Milà. Ha entrat Peno, però comparteix amb Lakovic la línia exterior juntament amb Marc García. La té Lluís Costa. Costa, pilota interior. Aguanta Sulemanovic el ganxo i el bàsquet de Maldunas. Bé, doncs acaba d'entrar a la pista Maldunas. 4 punts consecutius posen el Penyes Huesca a 7 punts. 48 a 41, Lakovic per Sulemanovic. Li torna la pilota a Lakovic. Lakovic fa la finta, Lakovic marxa, vol doblar la pilota, la perd Lakovic. A veure el contraatac, Lluís Costa, Lluís Costa. Molt bé Peno en la seva defensa i ara li pren la pilota. Molt bé Peno, tot i que l'últim en tocar ha estat Peno. Era un contraatac clar, però Peno la demana per fora també. Ara Marc García, Marc García fa la finta. Marc García de 3! Marc García! Torna a notar el triple. Quina meravella. 16 punts, 11 d'ells en aquest tercer període. 51 a 41. La té Lluís Costa. Lluís Costa obrint per fora. Joan Pardina. Doncs ara sí que pot anotar el triple Joan Pardina, que havia fallat tots els que havia intentat fins ara. I el jugador català que posa el 51 a 44 al marcador. Peno. Es torna a moure Marc García. Ja el tornen a buscar. La torna a tenir Marc. S'ha de tornar a jugar. S'ha de tornar a jugar. Se la tornarà a jugar, se la torna a jugar, se la torna a jugar. Ara no anota Marc García. La pilota la pot controlar el Penyes Huesca. A veure aquest contraatac, pilota per Pardina. Bàsquet. Demana temps mort el Fred Julve. Bàsquet de Joan Pardina. 51-44, no, 51-46. Després d'aquesta cistella, i el que és una llàstima és després de l'encert que està tenint Marc García en aquest quart i d'alguns errors del Penyes Huesca, com que ara en aquestes transicions està fent mal Joan Pardina, que havia fallat tots els llançaments, abans havia quedat sol i ha pogut anotar el triple, ara també ha pogut anotar el contraatac. El Barça l'ACB, que segueix per davant en el marcador, amb 5 punts d'avantatge, però de moment no pot trencar el partit de cap manera. L'equip del Fred Julve. 11 punts ha estat la màxima diferència del partit, amb un 48 a 37. Però de moment el Penyes Huesca resisteix. Marc García, un altre recital de triple. Ja en el partit davant del Burgos ho va fer. Marc García té una mitjana de 23 punts a les últimes 4 jornades. En va anotar 28 contra el Breogán, 28 contra el Palma Air Europa, 17 davant del Burros i la setmana passada a Castelló en va fer 19. Avui ja porta 16. Avui són 16, com diem, els punts que porta el jugador Manresa. 1 minut i 26 segons per arribar al final del tercer quart. Aquí teníem a Jorge Lafuente. Torna Barton a la pista. També torna Xavi Moix. La pilota és per Estefan Peno. La pressió a càrrec de Lluís Costa. Peno cap a Ramon Milà. Milà que espera el moviment de Moix. Milà que marxa, deixa cap a Barton. Últims 7 segons de possessió. Peno. Peno cap a Sulemanovic. S'acaba la possessió, haurà de llançar. Sulemanovic de 2. No, ara està ben defensat. Està defensant bé el Penyes Huesca. Últim minut del tercer quart. La té Lluís Costa. Costa, Costa, fa l'eslàlom. Juga cap a fora. Mou bé la pilota l'equip de Quim Costa. Maldunas
Ara la Pardina que busca el triple, el falla. El rebot, però en atac és per Maldunas. Maldunas, passada i falta de Vilà. La buscada molt bé, Pardina. Falta de Ramon Vilà. Falta de Ramon Vilà. Seran dos tirs lliures per Pardina. El primer llançament de Pardina, bàsquet. Doncs l'home que està apareixent, l'home que està apareixent en aquest tercer quart. Aquest jove Lé que està a les categories inferiors del Barça i que l'any passat jugava a l'Ep Plata al Lucentum Alacant. Anota els dos tirs lliures Pardina. La pilota és per Peno, jugant cap a Xavi Moix. S'apropa només 3 punts al Penyes Huesca, parcial de 0 a 7. Peno, jugant cap a Sulemanovic. Sulemanovic inicia el moviment, el ganxo, bàsquet, això és bàsquet de Sulemanovic. Bàsquet important de Sulemanovic. 53 a 48, agafa aire l'equip d'Alfred Jolba. 17 punts, Sulemanovic. Quina meravella. Pot ser l'última possessió d'aquest tercer quart. La pilota per Lluís Costa. Lluís Costa esperant el moviment de Maldunas. Continua Lluís Costa a veure aquesta defensa, que és important. Lluís Costa, Lluís Costa, vol marxar. Lluís Costa llença. No! El rebot és per Vilà. Hi ha hagut una falta personal. A veure què assenyalen els àrbitres. En tot cas, el Penyes Huesca no estava en bonus. Però sí que pot ser una falta personal important de Huskits. Aquí veiem el llançament. I, en tot cas, la falta personal, que no significa tirs lliures perquè no estava en bonus, el Penyes Huesca, final del tercer quart amb el resultat de Barça l'ACB 53, Penyes Huesca 48. Un parcial de 17 a 19 en aquest període on el Barça l'ACB ha arribat a tenir fins a 11 punts d'avantatge gràcies a l'encert de Marc Garcia. 11 punts en aquest tercer quart amb 3 triples estratosfèrics. Però el cert és que el Penyes Huesca, que és veritat que ha tingut moments de força errors, volem dir, també ha trobat algunes situacions ara per a poc anar a reduir el desavantatge amb un parcial de 0 a 7, amb Joan Pardina liderant aquest parcial, 7 punts de forma gairebé consecutius els que ha notat Joan Pardina. I de moment, a veure com comença aquest últim quart. Important aquest últim període, on fa 2 setmanes el Burgos va sentenciar l'últim quart. La setmana passada, davant del Castelló, va ser el tercer període on l'equip castellanc va poder trencar més el parcial del partit. I a veure com comença aquest últim període. Sulemanovic i Marc García estan sent els líders anotadors. Recordem que Barton també ha fet un gran inici de partit, però és molt important guanyar avui, eh? I més tal com està el partit, Penyes Huesca, que això sí, està amb la confiança pels núvols, amb aquests 6 triomfs consecutius que acumulen a l'Eport. Avui pot ser un bon dia per guanyar el partit. Ara Sedekerskis no està guardant bé la distància. L'esfèrica ara posarà en joc Lubos Barton. La pilota queda per Jakalakovic. Veiem que Mbaye sembla que pot estar bé, perquè ja torna a estar a la pista. Mbaye i Sulemanovic, parella interior. Sulemanovic, que busca Barton. Barton, davant de Sedekerskis, pilota per Xavi Moix, aquest amb Barton. Barton haurà de llançar, s'acaba el temps. Barton cap a Sulemanovic, el triple de Sulemanovic! Triple importantíssim d'Emir Sulemanovic. Arriba els 20 punts al Bosni per donar aire al seu equip. Partidàs de Sulemanovic, espectacular. Ja va ser el millor el partit jugat a Osca, amb 19 punts a la primera volta, ara a punt de perdre la pilota. Cristian Díaz, a veure els àrbitres que decideixen, que és pilota pel Barça, l'ACB.
Per cert, si escolten tanta gent és perquè hi ha familiars dels jugadors catalans, com Pardina, com Lluís Costa, també de l'entrenador Quim Costa, i a més hi ha hagut un autobús que ha portat aficionats des d'Osca fins a Barcelona per veure aquest partit. Ha demanat calma ara un dels àrbitres, a Quim Costa, que no protesti més. Però que important aquest triple d'Emir Suleimanovic al límit de la possessió per posar aquest 56-48. Lakovic. Lakovic que vol trencar el rival. Obre per Suleimanovic. Suleimanovic amb Embaye. A veure si pot assegar aquesta pilota. Embaye llença! I dos més un! Dos més un de Pap Abdoulaye Embaye. Com ha estat capaç de recollir aquesta pilota del terra. Aquí ho veiem. Com ha recollit la pilota Pap Abdoulaye Embaye. I el senegalès que té a les seves mans la possibilitat de tornar a posar la màxima diferència al marcador. Embaye falla, però el tir lliure, el rebot se'l queda Sedekerskis. Complim el primer minut d'aquest últim quart. La té Cristian Díaz. Cristian Díaz esperant el moviment de Sedekerskis. Intenta negar la passada a Barton. Amb l'esfèrica el lituà Sedekerskis. Sedekerskis vol obrir cap a fora. Cristian Díaz, el llançament és de 3. No, a veure aquest rebot. Falta personal, diuen els àrbitres. Doncs a veure si podem veure qui li cau la falta, perquè recordem que Suleimanovic està amb 3 faltes. Hem encertat a veure al final aquí. Han donat aquesta falta personal. No, de Suleimanovic no ho és en cap cas. És de Moix. Esfèrica per Huskic. La Fuente, pilota interior, el ganxo, bàsquet. Bàsquet de Gavas Maldunas, un dels millors jugadors del Penyes Busca en aquesta segona meitat. Pressiona Cristian Díaz a Lakovic. Lakovic supera bé el canari. Lakovic té la meva amb Suleimanovic. Pilota novament per Lakovic. Lakovic cap a Suleimanovic. Som-hi, Emir! Som-hi, Emir! Som-hi, Emir! No, a veure aquest rebot, el lluita Embaye. Se'l queda el senegalès. Lakovic de 3! 3, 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 Moix, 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 falta de la Fuente. Falta de la Fuente. Bons minuts els d'aquest inici del quart període del Barça a l'ACB. El triple de Suleimanovic al límit. El triple de Lakovic després d'un gran rebot en atac d'Embaye. El tap del senegalès brutal d'Embaye. I ara aquests tirs lliures per Moix. No sé si hi ha hagut una tècnica a la banqueta. No, no hi ha hagut tècnica. Veia els jugadors del Penyes Huesca. Barcelona Sabé està sent un partit amb molt pocs tirs lliures, però en aquest tercer període ha fallat els que ha tingut el Barcelona Sabé. Ha fallat un Suleimanovic, un Embaye, ara també ha fallat Xavi Moix. Ara sí que converteix Moix el que és el seu primer punt del partit. 62-50, cap fred. A seguir concentrats en defensa. I amb aquest encert en atac, Suleimanovic que està vorejant els seus millors números de la temporada. La seva millor notació és de 22 punts. Va ser a la pista del Lleida. Ara, quina pèrdua de la Fuente. Estan un pèl desconcentrats ara mateix els jugadors del Penyes Huesca. Ha perdut la pilota Jorge La Fuente. I demana temps mort Quim Costa, perquè en aquest últim període la situació del partit és molt favorable als interessos de l'equip d'Alfred Julba. De tota manera, ja sabem que a l'Alep Or s'han produït remuntades a vegades increïbles. I la situació actual, aquí veiem el triplàs de Suleimanovic al límit de la possessió. Esperem que avui el Barça la B de bàsquet també guanyi. Recordem que el Barça B de futbol ha guanyat, trencant una mala dinàmica. A veure si avui també ho aconsegueix l'equip de bàsquet. Aquest és el 2-1. Que ha forçat perfectament Pap Abdoulaye Embaye. Important a veure aquests 2-3 minuts que segueixin, perquè segurament per aquí quedaran força clar
Van clares les intencions del Penyes Huesca, si es posa dins del partit o no. L'esfèrica ara posarà en moviment el Barça l'ACB després de la pèrdua de Jorge Lafuente. I torna el partit Marc García. Quin tercer quart. Quin tercer quart ens ha regalat Marc García. La pilota és per Lakovic. Lakovic jugant amb Marc García. Aquí tenim el Manresa. Envalle. Envalle cap a Xavi Moix. Buscarà potser possessions llargues ara. El filial blaugrana la té Lakovic. Lakovic, Lakovic, Lakovic. Obrint cap a fora, buscant a Marc García. Posa la mà a la Fuente. És pilota pel Barça l'ACB, però haurà de buscar algun llançament ràpid. Perquè queden pocs segons de possessió. Traurà 8 segons, són els que queden. Encara resta de temps. La posa en joc Marc García cap a Sulemanovic, aquest amb Lakovic. Lakovic que se la pot jugar. Lakovic, Lakovic de finta, el triple de Lakovic. Falla el rebot, és per Cristian Díaz. Passada llarga, Huskits, Huskits, bàsquet. Bàsquet de Huskits que arriba als 13 punts. Jugador amb una mitjana de més d'11 punts. Avui superant la seva mitjana. Moix, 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 sense cap mena de por. Falla, llàstima. S'ha sortit pràcticament de dins. Aquesta safata de Xavi Moix. Cristian Díaz, falta de Sulemanovic, la quarta. Quarta falta personal de Sulemanovic. I aquesta sí que és una falta important. Ara trava Cristian Díaz. Directe cap al cèrcol, 6-32, encara queda molt. Compte amb aquest llançament de 3, no. El rebot, toca el cap d'Envalle i al final se'l queda el senegalès. Sort que de moment no té el dia el Penyes Huesca en el triple. Lakovic, aprofita el bloqueig d'Envalle, segueix Lakovic, Lakovic que se la torna a jugar de 3, torna a fallar, però el rebot torna a ser per Envalle, que s'aixeca i anota. Quin tros de temporada està fent Pap Abdullahi Envalle. M'he descomptat ja de les segones opcions que ha donat avui el seu equip gràcies als rebots en atac. 8 punts pel senegalès. Goran Huskits, jugant cap a Cristian Díaz. Cristian Díaz amb Maldunas. Maldunas que vol superar Sulemanovic. Deixa cap a Cristian Díaz. Compte, Emir, que en tens 4 de faltes. Cristian Díaz haurà de llançar el límit al tap de Sulemanovic. El tap de Sulemanovic, magistral. Aquesta defensa del conjunt d'Alfred Julbe. Aquí veiem a Cristian Díaz i el tap de Sulemanovic. No tinc la valoració, la dada total de la valoració. Ara el protegeix Alfred Julbe amb aquestes faltes personals. Descans per Sulemanovic, però la millor valoració de Sulemanovic d'aquest any és de 30 en la seva millor anotació, amb 22 punts a Lleida. Avui porta 20 punts, però és que està tot arreu, Emir Sulemanovic. Lakovic, Lakovic, juga amb Barton. Barton li torna a Lakovic. Lakovic se la jugarà, queden 7 segons, se la tornarà a jugar Lakovic. Lakovic penetra, Lakovic, Lakovic, assistència cap a Barton, no. Recupera la pilota Lluís Costa. El contraatac Costa cap a Cristian Díaz. Cristian Díaz es frena, juga cap a Bordignon. El llançament és de 3 i triple. Triple de Cede Kerskis. Es resisteix a caure l'equip de Quim Costa. Resten encara 5 minuts per acabar el partit. Té la pilota Xavi Moix. Esperant el moviment d'Envalle. Envalle cap a Lubos Barton. Barton deixant cap a Marc García. Marc García que se la vol tornar a jugar. Marc García penetra. Marc García, Marc García, la bombeta de Marc García. Falla Marc García, demana falta. Els àrbitres diuen que no. Tècnica. Tècnica. El 12. Tècnica Envalle. Tècnica Envalle. Per les protestes després d'aquesta acció sobre Marc García. El cert és que sí que semblava que hi havia falta sobre el jugador Manresa. Hi ha hagut tècnica Envalle. Aquí veiem el pla que ens ha ofert la nostra magnífica realització. Anota el tir lliure de la tècnica. Lluís Costa és el seu primer punt. És el primer punt del partit per Lluís Costa. 64-56. 64-56 després del tir lliure que ha notat Lluís Costa. Més 8.
És que és molt important guanyar aquest partit, eh? És fonamental. Peno, que ha entrat en el lloc de Lakovic. Lluís Costa, defensat per Xavi Moix. Lluís Costa busca el llançament de dos punts. Falla Costa, però quina esmaixada de Sedekerskis. Quina esmaixada de Sedekerskis. 64 a 58. 11 punts per Sedekerskis. La té en Valle. Important anotar ara, eh? Marc García. Marc García vol trencar el rival. Continua Marc García, aquest amb Peno. Peno amb Barton. Barton fa la finta. Falta clara. Falta personal clara, la tercera d'equip. Daniel Bordignon és qui ha comès la falta personal. Aquí teníem la jugada. I ara important mantenir el cap fred. Aquí es produeix el canvi. Ara torna al partit avui el millor, Emir Suleimanovic. Barton, esperant el moviment de Marc García. Aquí rep Marc García. Continua el Manresà. Marc García cap a Moix. Moix amb Peno. Important aquest triple. No! No ha entrat el triple de Peno. 4 minuts pel final. Màxima emoció en directe. Barça TV, l'Aleport. Aguantant la pilota Lluís Costa. Costa que marxa. Costa cobra cap a fora. El triple és de Cristian Díaz. I triple. Triple de Cristian Díaz. I semblava estar fora del partit el Penyes Huesca. Però amb la tècnica i amb l'encert de Sedekerskis, ho diré, Sedekerskis o com es digui, i Cristian Díaz ha pogut reduir el desavantatge fins a posar-se només 3 punts. Recordem que el resultat era de 62 a 50. Ara el resultat és de 64 a 61, parcial d'11-2 pel Penyes Huesca. I encara queda molt partit. Costa molt guanyar els partits en aquesta competició. Està molt igualada. El Penyes Huesca, ja ho diem, no perd des de fa 6 jornades a casa per un punt davant del Burgos. I aquí veiem el triple de Cristian Díaz, que no n'havia ficat ni un en tot el partit. I aquest, en un moment en què el seu equip ho necessitava molt, l'ha notat. 3 minuts i 47 segons pel final. Màxima emoció, aquest pavelló de bàsquet de la ciutat esportiva Joan Gamper. Enguany una temporada més apostant a Barça TV per veure l'evolució de l'equip filial de bàsquet. Vèiem ara la banqueta, el Fred Julve molt vehement, donant explicacions, crec que era a Peno. La té Marc García, pressiona tota pista el Penyes Huesca. Xavi Moix, ara fent funcions de base. Marc García i Lakovic en exterior. Barton i Suleimanovic per dins. Moix, Moix fins a la cuina. Llançament que no hi va. I compte perquè el Penyes Huesca té possibilitat d'empatar el partit si fa un triple. Cristian Díaz. Cristian Díaz jugant cap a Maldunas. Pressionat per Suleimanovic. Rep la pilota. Ara Costa, Costa per fora. Amenaça amb el triple Díaz. El llançament és de dos. No, a veure aquest rebot que és important. Aquest rebot és per Moix. Aquest rebot és per Moix. I ja la juga Lakovic. Necessita anotar. Necessita anotar. Seria una bombona d'oxigen. Un bàsquet ara. La té Jaka Lakovic. Lakovic jugant cap a Xavi Moix. Últims 3 minuts de partit. La demana Suleimanovic. Moix que busca Barton. Barton que deixa per Lakovic. Lakovic amb Barton novament. Barton per fora. 3 segons. Haurà de llançar Lakovic. Haurà de llançar Lakovic. No. El rebot per Suleimanovic. No. Se'l queda Maldunas. Una llàstima aquest triple de Lakovic. Que important hagués estat. La pilota és per Lluís Costa. Maldunas. Maldunas que vol penetrar. Maldunas. Bordignon de 3 i triple. Doncs empat al partit al Penyes Huesca. De 2, és de 2. És de 2, és de 2. Finalment, 64-63. És de 2 el llançament de Bordignon. Això sí, es posa un punt només aquest de Quim Costa. Lakovic. Lakovic per fora, Lakovic amb Barton, som-hi Lugos, som-hi Lugos! No hi ha manera, no hi ha manera. En aquest últim quart, en aquests últims minuts, els llançaments els està notant el Penyes Huesca, no ho està fent el Barça, la sabé. Pilota interior i ja estan per davant. Ja està per davant el Penyes Huesca, bàsquet de Cristian Díaz. El parcial és de 15 a 2 pel Penyes Huesca els últims 3 minuts.
64-65, 2-15 de parcial. Quina autèntica llàstima, però bé, queden 2 minuts i confiem en que es torni a aixecar l'equip blaugrana. Barton, Barton per Mbaye, Mbaye rep el tap, és que ara li surt tot. Ara li surt tot al Penyes Huesca. Li surt absolutament tot. Amb la pilota Cristian Díaz. Bordignon deixant novament per Cristian Díaz. Cristian Díaz de dos. Increïble, Cristian Díaz, que estava fent un partit nefast. Ha anotat 7 punts aquests últims 3 minuts. Un triple i dues cistelles de dos decisives. Lakovic. Lakovic, Lakovic, que busca el triple per empatar. Sí! Triple de Lakovic! Triple de Lakovic, és l'hora dels caroners. Empat a 67. Això és una bombona d'oxigen, aquest triple de Lakovic. Costa el llançament de dos, falla, rebot per Marc García. Últim minut del partit. Quina emoció a Barça, té bé amb l'Ale Port. La té Lakovic. Mbaye, li torna Lakovic. Lakovic se la vol jugar. Lakovic de 3, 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 com els vells temps, com els vells temps, com els vells temps, ja que Lakovic. La pilota no és per Cristian Díaz, a punt de perdre. Pressiona Suleimanovic. Rep la pilota. Ara Cristian Díaz de fora, a veure el triple de Maldonas. Déu-n'hi-do, quina pedra, i el rebot és per Barton. El rebot és per Barton, quin últim minut de partit. La té Marc García, falta del defensor. Falta del defensor. Quina autèntica bogeria. Quina autèntica bogeria. Aquí tenim... Demanaven falta en atac els jugadors del Penyes Huesca. Lakovic, eh? Després del parcial de 15-2, dos triples consecutius de Jaka Lakovic. Han tornat a posar el Barça a l'ACB per davant. La té Marc García. Aguanta amb la pilota el Manresa. Falta i seran tirs lliures. Falta de Cristian Díaz i seran tirs lliures. Aquí tenim la falta sobre Marc García, molt importants. Aquests tirs lliures ara pel Manresa. El primer tir lliure, la nota. Bé, Marc, bé. El bàsquet és un estat d'ànim. El Penyes Huesca ho estava notant tot. Però ha aparegut ja Kalakovic per dinamitar el partit. Ara però falla el segon tir lliure, Marc García. Guanya de 4 el Barça, l'ACB. Ha de notar el Penyes Huesca. L'acció individual, ara pilota per fora. El llançament de Sedekers, que és no. El rebot, el lluita amb el Nunes. També el lluita Barton. Barton per Suleimanovic. Recupera la pilota el Barça, l'ACB. Falta sobre Mir Suleimanovic. Falta sobre Mir Suleimanovic. Quina autèntica bestiesa de final de partit. I el Barça l'ACB a prop, ho direm fluixet, perquè esperem que es compleixi, però a prop de sumar una victòria importantíssima. Temps mort. Hi haurà temps mort a la pista. Quan tot semblava perdut, tot i el partidàs de Suleimanovic, de Marc García i companyia, d'Mbaye, després dels 7 punts consecutius de Cristian Díaz, ha aparegut Jaka Lakovic. Amb dos triples en l'últim minut i mig que han permès al Barça a saber que estava veient com el Penyes Huesca desbordava confiança en aquest final de partit i com es podia tornar a escapar. Una victòria... En qualsevol cas, Jaka Lakovic, com en els vells temps, sí senyor, anotant els triples quan més crema la pilota. Després no ha estat encertat Sedekerskis i aquí tenim, aquest era el triple que empatava el partit a 67. Després una bona defensa i ha arribat aquest, amb un bloqueig, clàssic triple de Jaka Lakovic. No ens cansarem mai de veure aquests llançaments. 37 anys pel de Ljubljana. I segueix defensant els colors del Barça, en aquest cas, ajudant el filial, que, com diem, després de només haver guanyat un partit de les últimes 8 jornades, necessita aquesta victòria. Fa 2 mesos que no guanya aquí a casa i tenim ganes d'explicar-ho a Barça TV. Tirs lliures per al màxim anotador del maig, Suleimanovic. Som-hi, Emir.
Somi Emir. Primer tir lliure Suleimanovic. El falla. Llàstima. Ha fallat el primer tir lliure Suleimanovic. A veure aquest segon llançament per al jugador bosni. Llença Suleimanovic, també el falla. El rebot és per Maldunas, però ja no tindrà temps el Penyes Huesca, Lluís Costa. Això s'ha d'acabar i final, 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 final del partit. Dos mesos després torna a guanyar a casa el Barça l'ACB. Barça l'ACB, 70. Llançament de Sadekers, que és no. El rebot, el lluita Maldunas, també el lluita Barton. Barton per Suleimanovic, recupera la pilota el Barça l'ACB. Falta sobre Mir Suleimanovic. Falta sobre Mir Suleimanovic. Quina autèntica bestiesa de final de partit. I el Barça l'ha saber a prop, ho direm fluixet, perquè esperem que es compleixi, però a prop de sumar una victòria importantíssima. Temps mort. Hi haurà temps mort a la pista. Quan tot semblava perdut, tot i el partidàs de Suleimanovic, de Marc García i companyia, d'Envalle, després dels 7 punts consecutius de Cristian Díaz, ha aparegut Jaka Lakovic. Amb dos triples en l'últim minut i mig, que han permès al Barça l'ACB, que estava veient com el Penyes Huesca desbordava confiança en aquest final de partit i com es podia tornar a escapar. Una victòria. En qualsevol cas, Jaka Lakovic, com en els vells temps, sí senyor, anotant els triples quan més crema la pilota. Després no ha estat encertat Sedekerskis, aquí tenim, aquest era el triple que empatava el partit a 67, després una bona defensa i ha arribat aquest, amb un bloqueig, clàssic triple de Jaka Lakovic. No ens cansarem mai de veure aquests llançaments. 37 anys pel de Ljubljana. I segueix defensant els colors del Barça, en aquest cas ajudant el filial, que com diem, després de només haver guanyat un partit de les últimes 8 jornades, necessita aquesta victòria. Fa dos mesos que no guanya aquí a casa i tenim ganes d'explicar-ho a Barça TV. Tirs lliures per al màxim anotador del maig, Suleimanovic. Somi Emir. Somi Emir. Primer tir lliure Suleimanovic. El falla. Llàstima. Ha fallat el primer tir lliure Suleimanovic. A veure aquest segon llançament per al jugador bosni. Llença Suleimanovic, també el falla. El rebot és per Maldunas, però ja no tindrà temps el Penyes Huesca, Lluís Costa. Això s'ha d'acabar i final, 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 final del partit. Dos mesos després torna a guanyar a casa el Barça l'ACB. Barça l'ACB 71, Penyes Huesca 67. Gràcies a dos triples estratosfèrics de Jaka Lakovic a l'últim minut i mig de joc. El Barça l'ACB que suma la seva novena victòria de la temporada de l'Eport contra un equip que arribava aquí a la ciutat esportiva amb una ratxa de 6 victòries consecutives. Partides, el que hem vist en directe a Barça TV. El bàsquet és molt gran i Lakovic també. Final a la ciutat esportiva. Ho deixem aquí. Gràcies per la seva atenció i fins a propera.
dilluns a Barça TV us expliquem què ha passat al llarg del cap de setmana a la jornada. El resum del partit del nostre primer equip, les millors declaracions a la sala de premsa, tots els resultats i els detalls tàctics més interessants que ens deixen els nostres futbolistes. Cada dilluns a la tele del Barça us parlem de la jornada i també del Barça femení. I want to...